estàs gravant, de bon dia? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Doncs bon dia, nois, noies. Ja som aquí al cotxe del Nil. Benvinguts a un nou vlog. Home, si et va a molts FPS això i tot, paio. Sí, clar que sí. Molt bé. Benvinguts al nou vlog de la remuntada d'un tour. 122 quilòmetres d'anada i 122 de tornada en marca la merda aquesta. Sí, Que li fotem 5 eurets? Fot-li. Li fotem Amb 5. 5 euros no arribes enlloc, però bueno. Perdoneu que ens ha fet fora la urbana. De molt mala manera. Aquest paio quasi el multen. Sí. Bueno, crec que s'ha vist per darrere. Bueno. En fi, ara ja marxem cap a Andratx, anem cap a l'aeroport, primer de tot. Viatge tranquil. Esperem que no tinguem cap accident, Nil, que l'altre dia quasi en tenim un. No, és veritat, això. No, anda que no. Un matent a la policia. Bueno, i no res. Ja des d'allà us contarem. 3,60, me'n vaig a posar una mica de benzina, potser. Bones, ja som a l'aeroport, Nil. Ja hem passat el control. Molta cua, la veritat, molta gent. Hem deixat el cotxe a l'Osby. Sí, hem deixat el cotxe ja al senyor que ens ha vingut a buscar. Bueno, ja estem a l'aeroport, ja hem deixat el cotxe, hem passat el control, hem passat a buscar l'esmorzar i ara ja estem a la porta. imbècil mirant recte a una càmera sense dir res. Està curiós. Digues alguna cosa? Avui tornem al més 3. Sí, ho hem dit, 0-3. Ara fem el vol, en fi. I bones, què tal? Ja som a Andratx. Ja us explicarem el viatge d'anada, Sí? però... Bueno, d'anada cap a Andratx, però ens ha portat en bus un autèntic dement. Sí, un terrorista anava completament drogat. Un terrorista dels volants. Sí. Per favor. Se li ha baixat un conductor perquè li ha començat a pitar, un trasto. O sigui, per posar en context, ens hem menjat com 20 minuts de retencions, més o menys, perquè estava a la via per obres tallada. Sí. I el tio, bueno, amb un autobús avançant per l'Arcent, avançant a la Guàrdia Civil... Ha arribat un punt que, sabeu les fletxes verdes aquelles quan és la divisió de carril?
que ha avançat i ha parat un moment perquè tenia un senyal de ferro d'aquests d'obres de 80 km/h, que si no hagués seguit avançant ja s'hagués cordat per l'esquerra. Avançava per on volia, era un autèntic terrorista dels volants. Per favor. Bueno. Ara estem encaminant. Sí, ara estem caminant ja, perquè la parada del bus ens deixa com a 10 minuts caminant He de dir, Sergi, del camp. que em sembla molt més maco i honest que la setmana passada a Mallorca. Sí, la veritat és que sí, perquè estava en un polígon. Que ara esteu, com veieu, literalment estem al mig com una espècie de plana. Bueno, el camp es diu sa plana, de fet. Sí, estem al mig com d'una vall, perquè estem envoltats de muntanyes i anem cap a, em sembla que és cap allà. Que al fons queda el mar. A l'esquerra queda el mar, queda el port d'Andratx. Sí, perquè hi ha el comport d'Andratx i després Andratx. Nosaltres estem a Andratx Poble, que no hi ha mar ni res. I en fi, bueno, ara arribarem allà al camp i esperem que... Hem vist que hi havia un bar, típic bar de... Típic bar... Típic bar de camp. A veure què tal podem fer el puntatge. L'any passat. L'any passat no, aquest any, a l'estiu. Puntuarem el bar. Sí, a final de temporada hem de fer una puntuació d'estadis i de bars que hem provat. Tira per aquí, no cal. I bueno... Epa, que me'n vaig. A veure, cap allà, no, ha dit? Bueno, és que diu sa rotonda... Bueno, en fi, que arribem al bar i demanem alguna cosa i ja us diem què tal. Sí, i allà quan estiguem al camp us fiquem en situació del partit d'avui perquè és partit important que s'ha de guanyar. Sí, com tots. Vinga, adéu. Mireu que ens hem trobat. Mira, el davanter referència de l'Andratx. Mira, ole. Salve el mono, no vull ficar perquè encara em mossegarà. Digues, hola. Hola. Com veus el partit d'avui? Bueno, les declaracions del jugador de l'Andratx. Doncs agafant forces per narrar el partit. L'hem de narrar des d'allà, en principi l'hem de narrar. Des d'allà on veieu l'ocell, allà narrem. Segons el que ens han dit. M'ho menjaré abans que arribin els jugadors del Reus, que si no Pacheco encara han d'anar a la patrada. No, home, no. Sí. Vale, fins després. Bueno, doncs com bé veieu ja estem preparats, ja tenim tota la taula preparada per aquí darrere. Ens ha mullat una mica abans, hem tingut un petit susto, però bueno. Sí, perquè just d'aquest córner hi ha l'Espersó. I l'aire ens va de cara. L'aire ens va de cara i se'ns ha mullat una mica tot, però bueno, ens han deixat una tovallola i perfecte. El tracte aquí a Andratx. Sí, molt bé. De bo just. Abans ja ho deixem perquè d'aquí res d'estar en directe per Reus en joc. Sí. Anem a posar en context del partit. L'Andratx està en descens, està en una dinàmica molt negativa i nosaltres venim de guanyar el Poblet. 4 punts dels últims 20 i pico portaven, 21 crec. Tela. Sí. I nosaltres en venim de puntuar al camp del Poblense, que només nosaltres ho hem fet. O sigui, de guanyar, de puntuar, ho han fet altres. Dit això, aquest és el partit que ens espera. Aquest és l'analista de l'Andratx. I... La posició de l'analista. Sí, no, això és... Del camp de l'Andratx ja en parlarem el pròxim remuntada. Sí, nosaltres estem com en una terrassa que podria ser una terrassa de casa meva perfectament. Sí. Bueno, no us explicarem, però que el context és aquest, que nosaltres anem... no és igual, ja ho sabeu. Ens veiem a la mitja part. Vagi bé. Vinga, que vagi bé. Adéu. Bueno, senyors, estem a la mitja part del partit. Valoracions, perquè jo si passo... Una merda de primera part. Ha marcat el Reus de penal mitjançant Ricardo Vaz. N'ha tingut 2 al Reus, una de Kenneth i una de Sergi Casals, que no han entrat. Res més. I l'Andratx ha tingut 10 corners, 2 centrades de fora de banda. 10 corners, diverses centrades de fora de banda. I un gol anul·lat per falta en atac. Un gol anul·lat per falta, sí. Una falta que des d'aquí no hem vist perquè la porteria ens queda, com veieu, bastant lluny. La porteria una atacada del Reus. I després, un seguit de jugades i assedios i centrades que Andy Alarcó i Pol Fernández i companyia no han parat de rebutjar. Molt escridassar l'àrbit aquí a Andratx, però bueno, nosaltres ens veiem a final del partit ja, amb la tornada amb qui tornem, que no sabem qui tornem encara. No, hauria de ser. Vinga, adéu. Bueno, nois, doncs s'ha acabat el partit. Més 3, que és l'important. Més 3, que és l'important. Salvats, ja estem salvats. Sí. Ara només a mirar cap amunt. I... Ara, l'Andratx ha merescut molt més. L'Andratx ha merescut molt més. S'ha de dir, sap greu, però l'Andratx ha jugat molt. Sí. Juguen... Ens han tractat molt bé, també. I ens han regalat una bufanda. Ens han regalat una bufanda cadascú. Gent de Déu. Tot el que deien d'aquí d'Andratx per mi és mentida. El poble és maquíssim, a més a més. I el poble és molt maco. És chill, està puta mare. Jo podria viure a Andratx.
més que Mallorca. I no res, doncs ara volar tranquils, Amb l'equip. sabent que tenim els 3 punts. Volem a la mateixa hora que l'equip, així... Clar, tu i jo estem separats. Potser tu estàs al costat de Pacheco i jo estic al costat de Moviment Unió de Casens. Que ha de donar-li conversa. Sí. I per lo menys conversa ben guanyat, que haguéssim perdut. Sí, i potser tenir conversa ben perdut, hòstia. Hagués sigut una mica incòmode. Quina putada, tenir conversa ben perdut. Bueno, res, anem a veure si trobem el Sanford. Sí, saludar-se una per xatear i ja està. Vamos. I ja està. I a parlar amb l'Andrés, que a veure si es poden baixar a apropar a l'Europa. Si hem de volar igual. Però bueno, ens veiem a l'aeroport. A la tornada La trans m'ha anat molt bé, per cert. I... Sí, ha anat fluid, gràcies pels comentaris. Jo em pensava que hi ha poca gent avui pel tema que donava una plataforma que no conec. He dit el nom, però no em sona. Però, escolta, 1.000 i pico views i més de 200 persones en directe. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. No res, ens veiem després a l'aeroport i ja a casa. Vinga, Sí. adéu. Doncs no res, gent. Ja estem cap a l'avió de tornada. Com veieu, ja estem embarcant a l'avió i com podeu veure a les nostres cares estem bastant cansats. Jo tinc moltes ganes d'arribar a casa. Bueno, primer arribar a Barcelona, Que ens donin el cotxe i després camí a Reus. Que per sort no condueixo aquesta vegada, ja vaig conduir a Balears, o sigui, contra Balears. Ara li toca conduir aquest senyor d'aquí. Me'n fots. Tinc moltes ganes de Gens, a més condueix fatal. Sí, segurament. Condueixo molt mal. Potser és l'últim vídeo que veieu el nostre. Sí. Així, esperem que no. Seria una desgràcia a nivell nacional i de patrimoni reusenc. Però bueno, en fi, no res, gent, ens veiem a Barcelona. Adéu. Bueno, gent, doncs res, ja estem... Que guai conduir amb un flash a la cara, paio. Hòstia de Déu. fent el que hi ha, si no es veu. Vale. Serà curt. Hola. Ja hem aterrat a Barcelona, ja hem sortit de l'aeroport i res, ara ja tornem cap a Reus, després d'un dia llarg, Sí. però almenys tornem amb 3 punts. I entretinguts hem tornat. Sí, hem tornat amb el mateix avió que l'equip i ha estat curiós, la veritat, però bueno. En fi, aquí ja despedim el vlog, ja no Sí, el despedim aquí? Sí. No quan arribem a Reus? Vale, molt bé, fantàstic. Gravaré alguna coseta quan arribem a Reus, però res. Nosaltres ja despedim aquí. Esperem que us hagi agradat el vlog aquest d'Andratx. La veritat és que per ser un resum així del dia, la gent d'allà de puta mare, Sí. partit de l'equip dolent, però al final 3 punters 192 a B, vaig bé, sí. i no res. Espero que us hagi agradat i ens veiem al pròxim tour, que segurament serà a Però per què? Torrent. Què collons? El nen s'acaba d'equivocar. Bueno, Sí, però coses que perquè em passen. deia 19-2 a B. I he anat 19-2 a B. I resulta que no és aquí. Me cago en la puta del Maps i la mare que el va parir. A veure quants minuts no suma ara. Nosaltres ens aclarirem amb el Maps. Vinga, gent, que vagi bé. Adéu. Adéu.